Una columna de fum vermell ha inaugurat la primera edició del Brava Arts Weekend. Dissabte i diumenge, la fàbrica de creació Brava ha reunit una vintena d'artistes de diferents disciplines per mostrar les seves obres de nous formats. Totes les propostes són espectacles inèdits que s'han presentat aquest cap de setmana al festival. El que veureu és tot d'estrenes i tot de processos creatius que estan en marxa ara mateix. Això va néixer de fa un any que nosaltres vam voler ensenyar el que estàvem fent, va agradar molt i vam dir realment falta l'espai per trobar-se entre artistes i no només això, sinó que també per ensenyar coses que estan en el transmèdia, no? O sigui, en projectes que van des de concerts amb ultrasons, avatars, veurem també flamenc aeri, veurem una nova composició de Xavi Lloses, o sigui, tots són coses que s'estan creant, que s'estan coent, i llavors sereu com els primers en veure-ho. La Brava va néixer ara fa un any com un espai de treball per a artistes interessats en nous formats. El festival ha complementat la música amb espectacles, exposicions i dansa contemporània, ajudant a potenciar l'oferta cultural bisbalenca. Sí, a més ho complementa molt bé l'oferta cultural que tenia la ciutat, de música, i en aquest cas segurament ens faltava doncs això, no?, aquesta visió tan eclèctica de la cultura, a més de la cultura de performance i a més de nivell internacional, perquè no només està la Bisbal, però tots els artistes, com hem anat veient i com han passat durant aquest any que porta la Brava ja en marxa, són gent que no només ho fa a Catalunya, sinó fa arreu del món. De fet, la pròpia Brava, no?, organitza festivals per tot el món i tots els artistes que tenen residència o que venen a fer residència aquí a la Brava doncs es posen les seves obres per tot el món. Això fa que per l'espai hi passin artistes de totes les facetes i un públic molt divers. També hi ha artistes que són locals, amb artistes internacionals, amb la qual la intenció és que hi hagi aquesta barreja i que hi hagi tot tipus de públic també, perquè de vegades tu dius, ah no, aquest festival jo ja sóc massa gran per venir, aquí veuràs que hi haurà de totes les generacions, gent jove, nens, joventut, gent gran, vull dir que hi haurà de tot i aquesta jo crec que és part de la gràcia també. Els espectadors han pogut passejar per cada racó de l'equipament cultural. Alguns d'ells han buscat un artista concret, mentre que d'altres els han anat descobrint per tot l'espai. Tinc moltes ganes de veure l'Ecoc, que sóc molt fan. Estem oberts a totes aquestes propostes que ens fan. De fet, és un espai obert amb molts actes que permet això. Permet anar a triar, sortir, entrar, és fantàstic. El festival ha portat públic local, però també ha vingut de Barcelona i València. Tots coincideixen en la importància de descentralitzar la cultura i potenciar-la arreu del país. Vinc de Barna i la veritat és que el que em mola molt és que vens aquí i en realitat acabes veient coses que aquest cap de setmana ni a Barna les veuries. És un espai de fusió cultural i me parece muy importante que esto se dé, sobretot en una comarca. No solamente todo tiene que ser Barcelona, València, Madrid... És molt important el que diu ell. Apostem per la descentralització de la cultura i els pobles també tenim necessitat de cultura. Alguns dels artistes del primer Brava Art Weekend han estat Mutec, Xavi Lloses o les bisbalenques El Griu, que han portat l'espectacle de dansa amb set.